Hola, què tal? Avui podria semblar que venim a parlar d'algú del medi ambient, dels arbres, de la platja, però no, tot el contrari, perquè venim a parlar de música. Aquí al costat m'acompanya la Maria Fort, que és una cantant tarragonina, no sé, pianista, violinista, moltíssimes coses, no? Compositora... Bueno, intento fer una mica de tot, però me centro en el cant, el violí i el piano el xapurreix una miqueta. I hem vingut aquí perquè si una cosa defineix a la Maria, una cosa que li encanta a la Maria, és el mar. De fet, sempre el mar és el teu darrer single. Sí, sí, sí. Vull dir, jo vaig néixer aquí a Tarragona i tinc molt clar que si en un futur he de viure en algun lloc, serà en un lloc en platja. Sí. Home, és que la platja al final és que a qui no li agrada, no? Total. Bueno, he de dir que prefereixo la piscina, però és com el clima mediterrani, saps? Que necessito ni que sigui anar a caminar al mar. I al sol. I aquest single, Sempre al mar, és l'últim que has tret. Entenc que inspirat per aquest amor que tu tens a la platja, al mar i al clima mediterrani, que ara deies, no? Sí, és, bueno, és una cançó com bastant nostàlgica i em vaig inspirar bastant pues, aquí a casa, saps? Perquè bueno, ara estic a Barcelona, però no és el mateix, saps? Vull dir, el mar d'aquí no té res a veure amb les platges d'allà. Llavors sí, parla una mica d'aquest amor d'estiu que s'ha de deixar al final perquè, bueno, em vaig imaginar com dues persones, una que viu a la Costa Brava i l'altra a l'Ebre, per exemple, i que es troben a l'estiu però després ja costa tirar-ho endavant. Tens un projecte musical superpersonal, superteu, no? Ara pues, parlàvem d'aquest single, també abans havies tret un EP que és Batecs per Minut, si no m'equivoco. No sé com comença aquest projecte i en quin punt estàs ara. Bueno, vaig començar a escriure cançons el 2020-2021, però vull dir, no em vaig plantejar res, era com vaig començar a investigar i vaig treure les meves cançons, així com pels amics, saps? I llavors més endavant, ja el 2022, vaig començar a fer alguns bolos i jo crec que el punt de partida, així com fort, va ser amb Batecs per Minut, que el vaig treure a l'abril d'aquest any. I ara com que s'ha començat a solidificar més. És a dir, que podem dir que la teva trajectòria musical realment ha començat fa res i d'aquí cap amunt, no? Sí, jo sento que ara està despegant. Ara és el moment, estàs despegant. I com és això de despegar, no? Perquè al final ets una noia de Tarragona, la Maria Força, em va a Barcelona amb una idea, un projecte musical, però començar des de zero ha de ser difícil. Sí, ja et dic, jo al principi no tenia cap expectativa, però després... Bueno, arriba un dia que dius, vale, vull dedicar-me a això i viure dels concerts, d'aquest món. Llavors ara és quan la cosa es comença a posar més sèria i sí, no sé, molta feina, molta feina. Clar, i moltes vegades no hi ha com aquesta sensació de que sense un enxufe o així costa molt entrar en tot aquest món. No sé quines passes estàs seguint tu, si hi ha algú que t'assessori, si vas per intuïció... A veure, jo el que m'està ajudant molt ara mateix és com solidificar una mica un equip, perquè al final intentes assumir-ho tot, o sigui, que si els shootings, l'estètica, les lletres de les cançons, sí, són mil coses, i ara sento que a poc començo a tenir gent al meu voltant que m'està donant un cop de mà i fa més fàcil les coses, però és veritat que igualment tu has de liderar molt, saps? Has de tenir molt clar cap on vas i això és bastant difícil, però, bueno, a poc. Tens clar cap on vas o encara no? Començo a veure una mica com soc, saps? Perquè també vaig començar el projecte que no m'acabava de conèixer del tot. Llavors també gràcies a les cançons i a expressar com sentia i tal, em vaig anar coneixent més. I ara, bueno, o sigui, sento bastant com la meva àurea, saps? Sí, com la meva estètica, els sentiments que transmeto... Però crec que mai s'acaba un de conèixer. O sigui, sempre és com on em porti la vida, no sé. Al final, no, escriure cançons llavors ha sigut per tu una manera de fer introspecció i a lo millor veure que la Maria que estaves mostrant al món o com t'estaves mostrant o com creies que era, realment hi havia per allà pues, sentiments que a lo millor ni tu mateixa eres conscient de que et passaven, no? Sí, també a vegades escric cançons com per recordar-me coses, saps? Sí, inclús coses que jo no faig al meu dia a dia, doncs les escric per recordar-me-les, saps? Sí, jo sento que el projecte m'ha ajudat molt també a perdre pors, saps?
Normalment és al revés, però en aquest cas és com que la Maria artista li està ajudant molt a la Maria personal a, doncs, per exemple, a mi em feia por sortir en un escenari, jo tenia pànic escènic a saco. Pues coses així que dius, uau, gràcies al projecte ho estic fent ara, saps? Llavors, la intenció és una mica que la Maria persona i la Maria artista siguin la mateixa persona, o la gràcia està en que es puguin diferenciar fàcil? Jo crec que no es diferencia gaire, jo crec que no. O sigui, sí que l'artista té un punt així com d'alter, o sigui, un alter ego, no? Però, no sé, no m'agradaria com haver de fingir una altra cosa. Sí, tindrà les seves cosetes, però crec que van molt en pac. Sí. I és que estàs treballant ara moltíssim, no? Que això està a punt de despegar, o tens aquesta sensació després d'aquest single de Sempre al mar, no sé què és el pròxim que podem esperar de tu, o si saps quan, o simplement en vas fluint. A veure, he estat uns mesos com investigant bastant amb la música, a veure la línia, escoltant molta música també per veure on me sento a gust. Llavors ara mateix no puc avançar res, vull dir, estic preparant i no sé quan sortirà el pròxim, però estic treballant en coses. I alguna manera de que puguem saber el que ens espera, no? Allò, alguns adjectius que creus que et defineixen a tu, que defineixen la teva música, o quin so és el que vols buscar per les teves pròximes cançons? Jo sento que hi ha molta sensibilitat, també hi ha bastanta elegància, perquè jo també vinc del clàssic, llavors tot això vulguis que no ho portes a dins. Per molt que intentis, saps, com desmarxar-te o tal, jo sento que hi ha coses formals, saps? També crec que sóc molt espontània i... Ai, l'altra pregunta que m'havies fet? Ja no me'n recordo. Això, què és el que venia? Quin so volies? Ah, so. És que és això, tampoc m'agrada com encasillar-me en una cosa, però sí que tiro bastant per la línia del pop. Sí, i intentaré buscar... estic intentant buscar... molta transparència, frescor, però també bastanta melancolia. Sí, sí, sóc així, sóc una sad girl bastant. Una sad girl, tio. Sí, és trobar una mica l'equilibri entre aquest punt més sensual, vale, i la melancolia. Jo sóc molt així, llavors, bueno. Mentre siguis tu, no? Sempre, vull dir, mentre sigui D.O. Maria Fort, sempre estarà bé. Sí, totalment. Doncs ja ho sabeu, podeu anar a Spotify, a Instagram, a TikTok i buscar la Maria Fort i escoltar la seva música. A mi m'agrada, té un això, aquesta cosa sensual, nostàlgica de Sad Girl, i és xulíssima, i podeu aquí aficionar-vos i trobar la vostra nova cantant preferida, per què no? Bueno, doncs pues mira, jo encantada de tenir gent aquí a Tarragona també. I tant, doncs pues res, moltíssimes gràcies, Maria, estarem pendents de la teva nova música i amb vosaltres ens veiem a la propera Furgó. Adeu!